Com hem de donar ordres i instruccions. L'infinitiu és la forma verbal no personal que utilitzem per anomenar els verbs. Així, parlem de verbs com callar, comprar, vendre, parlar, cantar, dormir, riure, etc. Per a expressar ordres o prohibicions, únicament podem utilitzar esta forma verbal precedida de la preposició a. Per tant, sí que podem dir a callar, he dit, a dormir, que ja és tard, però no podrem expressar ordres i prohibicions amb esta forma tota sola, perquè les ordres i instruccions van en imperatiu i segona persona del plural. Farem igual quan donem instruccions generals, en els rètols, per exemple, i també quan proposem realitzar exercicis o activitats o quan fem recomanacions de qualsevol tipus. Vegem-ne alguns exemples. En una porta posarem tanqueu i no tancar. Mireu els missatges del correu i no mirar els missatges del correu. No crideu en les aules i no cridar en les aules. Finalment, hem d'evitar també les formes del tipus veges, anomenades reflexives, i substituir-les per formes com les anteriors, o bé per expressions introduïdes per la forma verbal cal. Vegem de nou uns exemples. Hauríem de dir, una vegada més citem Coromines. Vegeu lleures i converses d'un filòleg. I no, una vegada més citem Coromines. Veges, lleures i converses d'un filòleg. Igualment hauríem de dir, en la preparació del viatge cal considerar el pressupost i no en la preparació del viatge consideres el pressupost.